Aquest cap de setmana s'han celebrat les Jornades Europees del Patrimoni i Cerdanya hi ha participat en diverses activitats. Enguany, el grup de recerca de Cerdanya s'hi ha volgut afegir dedicant un monogràfic al Camí de Sant Jaume en el seu tram cerdà. Així doncs, dissabte va organitzar una conferència sobre aquesta qüestió a càrrec de l'historiador i president del grup d'Amics del Camí de Sant Jaume de Terrassa, Xavier Oller. Diumenge, mentrestant, es va realitzar una sortida per veure el patrimoni que es pot trobar al llarg del tram del Camí de Sant Jaume que transcorre per Cerdanya. Doncs que és un tram que és molt interessant, especialment pel paisatge que recorre i també pel patrimoni que té, que a vegades ens sembla que és poc, però realment té molt a dir, especialment a Santa Maria de Quadres, que la visitarem demà. Era un hospital de pelegrins, està documentat com a tal, i també zones ben properes, com ara Sant Jaume de Rigolisa, que també en el seu moment sembla que havia acollit un hospital o un lloc de peregrins. Vull dir que és un patrimoni molt interessant de conèixer. I ho fem evidentment per promocionar el patrimoni de la Cerdanya, que moltes vegades és bastant desconegut fins i tot per la gent d'aquí. De vegades el coneixen molt més la gent de fora que la gent d'aquí se solen apuntar per veure, per conèixer-lo. I aquesta és la intenció de difondre el patrimoni cerdà. Sí, aquest any va sobre el Camí de Sant Jaume, que és un element que creiem que no és gaire conegut a la comarca, tot i que és molt interessant perquè té bastants elements i creiem que pot ser d'interès per tothom. A banda d'aquestes activitats, el grup de recerca de Cerdanya, en el marc de les Jornades Europees del Patrimoni, diumenge es van fer visites guiades al jaciment del Castellot de Bolvir i a l'església de Talltorta. També es va celebrar la tradicional trobada de corals de Talló, que enguany ha arribat a la 14a edició.